És un plaer presentar a Yuval Harari, un gran intel·lectual que ens ha fet disfrutar molt amb els seus dos últims llibres. I bé, hauríem de començar per agrair la sessió d'aquesta sala i l'organització de Fundació Catalunya La Pedrera per aquesta oportunitat. És la segona vegada que tinc el plaer de fer un debat, una discussió amb Yuval Harari. La primera va ser com a conseqüència del seu primer llibre. Ell és historiador, originalment d'història medieval, curiosament, però ha escrit dos llibres, un interpretant la història, sobretot la història que acaba amb nosaltres, amb l'espècie humana, i aquest segon llibre és la projecció d'això sobre el futur, què passarà amb nosaltres, què passarà amb la humanitat. Ara m'estava dient que la matèria que està explicant ara ja no és història medieval, és història moderna, però un tema que m'ha sorprès tant i tinc tanta empatia amb aquest tema que podríem començar la conversa amb ell. Està estudiant la relació que hi ha hagut en general entre els humans i els animals. Bé, això serà potser una bona introducció per començar. Bé, podríem començar amb aquesta idea. Em sembla que és en l'últim llibre que dones uns números sobre com ha evolucionat la vida i la diversitat animal en el món, i actualment pràcticament podem dir que pràcticament només queden animals domèstics, els nostres esclaus, i que els animals de la diversitat espontània estan amb un trist d'acabar-se. Això ja està com hem arribat aquí, perquè al principi érem caçadors i recol·lectors de manera espontània, va començar una gran revolució que per tu és una tragèdia, ja irreversible, com és la revolució agrícola, i a partir d'aquí, i amb l'autorització dels textos sagrats, ens hem fet els amos del món. Tenim fins i tot una frase amb les escritures que ens dona llicència i autoritat per dominar els animals. Aquí som especialment sensibles sobre aquest tema per un debat actual que hi ha sobre el maltractament dels animals. Com veus aquesta història d'una espècie que tenim la tendència que es quedarà sola en aquest món? Well, I think that looking at the long history of human-animal relations, mirant la llarga història de les relacions entre els humans i els animals, podríem dir que l'Homo sapiens és un assassí en sèrie pel que fa als altres animals. No és un fenomen nou. De fet, abans de la revolució industrial, quan érem caçadors i recol·lectors i teníem eines de pedra, ja els nostres avantpassats van portar a l'extinció a la meitat dels grans mamífers, i a llocs com a Austràlia més del 90%. A Amèrica el 70% de tots els grans animals es van exterminar, i des de la revolució industrial tota aquesta tendència encara s'ha accelerat més, de manera que a l'actualitat, si veiem els grans animals que hi ha al planeta, més del 90% dels grans animals són o bé éssers humans o bé animals de granja, animals que hem domesticat i esclavitzat perquè satisfaguin els nostres desitjos i necessitats. Si contem quants animals hi ha, d'elefants n'hi ha, no sé, uns 500.000 arreu del món. Queden uns 40.000 lleons, unes 40.000 girafes i uns pocs milers de rinocerons. I si mirem la televisió i el National Geographic, o si llegim els contes de fades o mirem pel·lícules de Disney, un pensaria que el món està ple d'elefants i de dofins i de cocodrils. Però no existeixen. Només els tenim a la televisió, no hi són en el món real. Hi ha només uns pocs milers d'aquests animals. I si comparem això amb els animals de granja, bé, hi ha 1.100 milions de vaques, 1.500 milions de porcs domesticats,
O pensem en els ocells. Si contem tots els pingüins que hi ha als pols, doncs hi ha 50 milions de pingüins, que sembla que siguin molts, oi? Però, mira, i si els comparem amb els pollastres? Doncs hi ha 50.000 milions de gallines en el món. En tenim 1.000 per cada pingüí. Recorda que si algun dia ens reunim tots en el paradís, la cara que posaran els pollastres no tindrà pèrdua. Perdó, continua. Yeah, definitely. Sí, i tant. And it's not just the numbers. No només són les xifres, és que també és com els tractem, no? Perquè bàsicament tractem els animals de granja com si fossin només Insensitive machines màquines insensibles que serveixen per produir ous, llet i carn per nosaltres. I moltes vegades, quan a la gent se'ls planteja com estem tractant els animals de granja, doncs una resposta que donen és no, és que els animals no senten res. Els porcs, les gallines no tenen emocions, no tenen sentiments, ni senten dolor. I bé, la ciència ens diu que tot això és una bajanada. Al contrari, complete consensus. hi ha consens generalitzat en les ciències biològiques en el sentit que tots els mamífers i tots els ocells i fins i tot alguns rèptils i alguns peixos tenen consciència, senten, tenen emocions i poden sentir el dolor i el plaer sense cap mena de dubte. I tenen un món emocional i poden sentir emocions bàsiques com la por, la ira, l'amor. Això no són coses exclusives dels éssers humans, sinó que són comunes a tots els mamífers i ocells. I l'altre argument comú que es planteja quan s'intenta justificar com tractem els animals de granja és que sí, ens diuen sí, poden sentir l'amor o el dolor, però nosaltres som molt més intel·ligents que els animals. La intel·ligència és el que compta, diuen, i com que som molt més intel·ligents que els animals, podem fer-los el que vulguem. Doncs bé, aquest argument genera bastants problemes, ètics, però en el segle XXI crec que el problema més greu serà el que en realitat això significa per nosaltres, per al futur de la nostra espècie, perquè ben aviat en aquest planeta hi haurà entitats que seran més intel·ligents que nosaltres. O sigui que, si el fet de ser més intel·ligent que els altres et dona llicència per tal, imaginem-nos què ens faran aquests més intel·ligents a nosaltres. Experiència recent que m'ha recordat una de les fotografies que estan al teu llibre. Passejant per al Museu Hermitage a Sant Petersburg, vaig passar per una sala en què hi havia un relleu assiri, de Síria, en què es veia un rei executant un lleó, com demostrant la força. El lleó és el símbol de la força i l'humà carregant-se, assassinant el lleó. No per menjar-se, clarament, sinó per una actitud de superioritat. 2 sales més enllà veig un quadre de Delacroix, que està fet al segle XIX. Delacroix va visitar el Marroc i va fer una pintura que el títol em sembla que és La caça del lleó al Marroc. I es veu una escena molt semblant alguns mil·lennis més tard, la qual cosa demostra la identitat de la condició humana. Allà es veu 2 natius que maten un lleó de l'Atles. El lleó de l'Atles ja està extingit. Era un lleó amb una melena negra fantàstica que fins als anys 20 encara hi havia en la cordillera de l'Atles. Quan els humans parlaven del rei de la selva, clar, és que encara hi havia lleons al bosc, ara ja estan tots a la sabana, ja no hi ha a la selva. I em sembla que al zoo del Marroc encara queden alguns híbrids que presumeixen que tenen encara gens del lleó de l'Atles. O sigui que és una idea de com la història de l'art mostra aquesta història de carregar-se els animals no per necessitat, sinó senzillament per divertir-se. I això té molt a veure amb les festes que fem a països com el nostre. Ànecs estrangulats, braus, que afortunadament a Catalunya ja no existeixen. És difícil trobar una festa
hi ha, em sembla, 800 municipis al país en el qual la diversió és matar o sacrificar algun animal per diversió. No? Bueno, això parlarem més tard sobre aquesta idea, però sí que és important reflexionar de que si d'alguna manera existeix un progrés moral en aquest aspecte, no està en cap teoria de la moral ni en cap organització que pensi sobre el que és bo i el que és dolent, sinó més aviat el temps ha passat i les coses van canviant per una altra raó. No? Bueno, podem passar a un altre tema, perquè hi ha dues idees molt fortes del teu primer llibre. És de dir, no puc deixar de dir, que llegir en Yuval és un espectacle de la intel·ligència. No? És un goig intel·lectual realment increïble, jo crec que per moltes coses, per la prosa fluida, però sobretot perquè jo no he vist cap altre pensador que tingui menys prejudicis. És un prejudicicida, no? És a dir, es carrega els prejudicis amb una naturalitat realment impressionant. I bé, aquesta primera idea, hi ha dues idees molt fortes i m'agradaria conversar sobre dues d'elles. La primera és aquesta obsessió de trobar una distinció entre l'ésser humà i els animals, una frontera que em deixi a mi en un pla superior, no evita pensar, buscar quina és l'essència de la humanitat, quina és la diferència. I la millor que he trobat és una poc utilitzada, jo només l'he sentit amb Yuval, i és la idea del llenguatge. Millor que ho expliquis tu, però de totes maneres m'agradaria que expliquessis l'anècdota, l'exemple de per què els neandertals van desaparèixer enfront de l'Homo sapiens si els més forts hi tenien fins i tot més cervell, perquè d'aquesta idea és on surt la gran diferència entre el món animal i l'ésser humà. Té a veure amb el llenguatge, crec, no? Sí, bàsicament podem dir que els humans controlen el món perquè som els únics animals capaços de cooperar de manera flexible i en grans quantitats d'individus. Altres animals, com les formigues, també cooperen amb grans nombres d'individus, però no tenen flexibilitat, repeteixen sempre la mateixa cosa des de fa milions d'anys. En canvi, nosaltres tenim una cooperació més flexible. Els llops, els elefants i els ximpanzés també cooperen d'una manera més flexible, però ells només són un parell de dotzenes d'individus. I els neandertals, doncs igual, podien cooperar, però amb xifres petites. 50, 60, 70 neandertals podien cooperar. Els nostres avantpassats els van exterminar, els van derrotar perquè eren capaços de cooperar en milers de persones i actualment cooperem milers de milions de persones, no? Així que la gran pregunta és què és el que ens permet cooperar d'una manera tan flexible amb tants estranys, tants desconeguts, milions i milers de milions de desconeguts? I la resposta és el llenguatge, el nostre llenguatge que és únic i la nostra capacitat de crear ficcions. A qualsevol cooperació humana a gran escala sempre s'hi troba al darrere una història de ficció. És més clar en el cas de les religions, una cosa que també és única i exclusiva dels humans. Mai podríem convèncer els ximpanzés que s'unissin i lluitessin contra la tribu de ximpanzés del costat, prometent-los que si mors en el combat o si et mata un altre ximpanzé, aniràs al cel dels ximpanzés i allà rebràs un munt de plàtans i un munt de ximpanzés, de dones ximpanzés, o així que, sisplau, sacrifica't per aquesta guerra. No hi ha cap ximpanzé que estigui disposat a fer una cosa semblant, oi? Per això, els ximpanzés no tenen religions, no creen ni construeixen esglésies ni mesquites, ni tenen guerres religioses. No cooperen tant.
I no només per la religió, sinó per qualsevol altra gran cooperació a gran escala, doncs també requereix aquestes ficcions. L'economia global, l'economia moderna, també es basa en aquestes històries de ficció i entitats de ficció. Les grans empreses com Google o McDonald's o Toyota també tenen una ficció al darrere, una història de ficció. No són una realitat objectiva ni una realitat física o biològica, sinó que són el que els advocats anomenen una ficció legal. Inventem històries i mentre la gent se les cregui, funcionen. I no són només les empreses les que ho fan. Segurament la història de més èxit que s'ha explicat mai és els diners. És la història que tothom es creu. No tothom creu en Déu, no tothom creu en el nacionalisme, però en canvi tothom creu en els diners. I en els mateixos diners, encara que sigui una història de ficció, perquè si agafes un euro o un dòlar, amb això no pots fer res, ni te'l pots veure, ni te'l pots menjar. La majoria dels diners ni tan sols són papers a l'actualitat, sinó que són dades electròniques dins un ordinador, però mentre tothom cregui en aquesta idea dels diners, funciona. Jo puc agafar aquest tros de paper que no val res, anar-me'n a una persona que no conec de res en un supermercat, donar-li aquest paperet i, a canvi, em donarà plàtans de veritat, que em podré menjar. O sigui que això és una cosa que els ximpanzés no fan. Ells intercanvien coses. Jo et dono un coco i tu em dones un plàtan. Això sí que funciona, o pot funcionar. Però tu em dones un paperet i esperes que jo et doni plàtans? A canvi? No, home, no. Això sí que no. Cap ximpanzé no ho acceptaria. Així que podríem dir que tota la cooperació humana a gran escala es basa en aquesta capacitat que té la nostra imaginació de crear ficcions i escampar-les per tot arreu i convèncer tothom. Independentment de si és veritat o és mentida. Fins i tot les mentides poden funcionar perfectament. Mentides incloses. Even lying, I mean. Well, there is a difference between... A veure, hi ha una diferència entre les mentides i la ficció. La mentida és quan saps que una cosa no és veritat i tu dius que és certa. En canvi, la ficció és... no té res a veure amb la realitat. És una cosa que no forma part de la realitat, excepte en el nostre llenguatge. Una cosa com, doncs, les nacions, déus o les empreses. No és una mentida dir que existeix una nació d'Israel o una nació espanyola, sinó que és una cosa totalment diferent, una realitat diferent. No és necessari que sigui veritat. Certainly, I mean, to be successful, Perquè funcioni, una ficció no necessita ser real. Algunes de les històries de més èxit de tota la història no tenen res a veure amb la veritat, no? Els científics sovint tenen la fantasia que, al final, la veritat sempre és més potent, més forta, no? Però la història ens diu que no és així. Si mirem les grans religions, doncs perquè una religió tingui un gran èxit, la història no té per què ser certa, no? I a escala més petita és el mateix, no? Jo vaig anar amb el meu nebot a caçar Pokémons. Aquí també els Pokémons estan de moda o no? Per mi era com una revelació, no? Perquè això dels Pokémons és com una religió, al final. Vas caminant per la ciutat, no veus Pokémons perquè no n'hi ha, però llavors tens allà el telèfon, treus el telèfon mòbil i mires a través de la història i de cop tot aquell lloc on estàs està ple de Pokémons a vessar. I el meu nebot té 7 anys i ell ve un Pokémon, hi ha un altre nano al carrer que també veu el mateix Pokémon i comencen a barallar-se per a veure qui el pot enxampar primer. I per mi això és com els jueus i els musulmans que lluiten per Jerusalem, perquè mires i allà no queda res, ni hi ha àngels, ni ciutat santa, ni llocs sants, però després agafes la Bíblia i tal, i mires la realitat a través de la Bíblia i llavors tota la cosa, aquell espai està ple de dimonis i de llocs sants i de sants i angelets i comencen a lluitar per aquest lloc sant i tothom vol quedar-se a aquest lloc sant. Sí, sí. No, però tornem a la idea, amb aquesta mateixa idea, crec que una bona aplicació és quan expliques com és que l'Homo sapiens va extingir, va sobreviure al Neanderthalensis. I va ser justament perquè va inventar ficcions
per aconseguir la cooperació de grups més grans, no? Perquè un Sapiens amb un neandertal guanyava sempre el neandertal, però els neandertals mai passaven de grups petits, en canvi els Sapiens sí que van passar. Bueno, això arriba fins als nostres dies, perquè les cadenes de televisió que tenen més audiència són les que es dediquen a inventar ficcions, xafardeig, revistes del cor. Tot això té arrels molt profundes amb el nostre passat més antic, no? Molt bé, jo crec que tot està preparat per parlar de religió, perquè també aquí, quan pensem en la religió, pensem en unes creences, en una divinitat o diverses divinitats, però la millor definició que he trobat de religió també ha estat la definició de Yuval Harari. Els que no la coneixeu, us podeu preparar a sentir la definició definitiva de què és una religió. És un concepte més ampli del que pensem en general, però veurem de seguida que té moltes aplicacions per poder interpretar la humanitat actual. Professor Harari, què és la religió? Primera pregunta. I segona pregunta, podem viure sense religió? Que també és una pregunta important. Sí, què és una religió segons la seva definició? I després, segons aquesta definició, podem viure sense cap religió? Una religió és una història que legitimitza uns valors i unes normes humanes. I en especial és la creença en unes lleis sobrenaturals que donen legitimitat a les lleis humanes i als valors i les normes humanes. Perdó, em refereixo a lleis sobrehumanes que donen legitimitat als valors humans i a les normes humanes. Aquestes lleis sobrehumanes poden ser de dos tipus. Algunes religions creuen en unes lleis sobrenaturals naturals i altres pensen en unes lleis que no venen de la natura sinó que emanen directament de Déu o de molts déus diferents. Però l'essència és que un creu que hi ha un seguit de lleis i de regles a l'univers que no es van inventar els humans i que, per tant, els humans tampoc no poden canviar. I la nostra ètica, la nostra política i la nostra economia se suposa que han de reflectir aquestes lleis sobrehumanes. A veure, la idea és com convèncer els humans perquè es comportin d'una manera determinada, perquè si els dius t'has de comportar així perquè jo dic que t'has de comportar així, no et seguiran. Si els dius t'has de comportar així perquè molta gent ho diu, aleshores, molt bé, ells pensen així, jo penso d'una altra manera. Tot això no és estable. En canvi, per aportar estabilitat a la societat humana, sempre havia estat necessari apel·lar a una autoritat superior que les opinions i els desitjos d'altres humans. Així que això pot venir de dues maneres. O bé fas una crida a Déu, als déus, als àngels, etc., o bé apel·les a les lleis naturals. Si pensem en les religions modernes o les ideologies modernes, no els agrada que els diguin religions, prefereixen que se'ls digui ideologies, però és el mateix. Si pensem en el comunisme o en el feixisme o fins i tot en el liberalisme, no diuen... Marx no diu que les lleis venen dels déus, però en realitat Marx creu en un conjunt de lleis naturals, les lleis de la història i les lleis de l'economia, que els humans no poden canviar i no poden trencar. Hitler va venir amb un conjunt d'altres lleis que venien de la biologia i va basar les seves opinions en una concepció errònia, una representació errònia del darwinisme i de la selecció natural. Però, en canvi, la seva visió ètica, segons el nazisme, no són una invenció del Hitler. Ell, senzillament, està reflectint les lleis de la natura. Segons els nazis, si no seguim aquestes lleis, acabarem extingint-nos, exterminats. Aquesta és la idea principal de la religió, que és comuna
a les religions antigues i a les ideologies modernes. És a dir, basar les normes i les lleis i els valors humans en alguna cosa que és superior a nosaltres. Una història d'una llei que ve de més a dalt. I la segona pregunta és si podem viure. Abans de continuar, segons aquesta definició, jo penso que és bona perquè qualsevol cosa no és una religió. Per exemple, la física quàntica no seria una religió perquè, per un dels aspectes de la definició, i és que no recomana comportaments humans encara que sigui una força de la naturalesa. O les regles del futbol tampoc, perquè pots canviar les regles. És a dir, que és una definició que defineix, descarta el que no és religió. Però passem a la segona, perquè hi ha una cosa que em preocupa del llibre, és que al final l'humanisme o el liberalisme també és una religió i el dadisme, del que parlarem al final, també el relaciones amb una religió. Però passem a aquest comentari. Podem viure sense algun sistema que ens recomani com cooperar o com amalgamar els individus amb una individualitat superior. Jo crec que aquest és el problema social més important, que som individus que tenim dos tipus d'identitat, una individual i una col·lectiva. I quan hi ha massa d'una o massa de l'altra, la cosa es desequilibra, no? Com a mínim, de moment, no coneixem cap societat humana que hagi aconseguit mantenir-se sense cap mena de religió o ideologia o història que legitimitzi les lleis i les normes humanes. No em sembla que sigui possible organitzar una cooperació humana a gran escala sense això. A escala petita, sí, 10 persones o 100 poden organitzar la seva cooperació senzillament coneixent-se. Només coneixent-se i posant-se d'acord sobre quines són les regles comunes. Però quan estem parlant de milions de persones, aleshores la cosa és del tot impossible. I hauríem de reconèixer el fet que, fins i tot, el liberalisme i l'humanisme moderns també estan basats en alguna mena d'història de ficció. Segurament la idea més important que la sosté és la idea dels drets humans, però els drets humans també són una història de ficció, igual que les històries sobre Déu i sobre el cel. No són més reals, no? No tenen cap base en la realitat biològica. Si mirem l'Homo sapiens, l'ésser humà, allà no hi ha drets a nivell biològic. No hi ha cap drets inscrits en l'ADN ni en les lletres de la A, C, G i T. No, si tallem un ésser humà pel mig i mirem a dintre, trobarem els cors, els pulmons, els budells, però no trobarem drets. O sigui que aquesta idea que tots els humans tenen drets i que són els mateixos drets no és més que una història que la gent va començar a creure's i a escampar no fa gaires anys, només fa 200 o 300 anys. O sigui que, bé, a mi em sembla una història molt positiva, No totes les històries són iguals. Per mi, al final, el llistó per jutjar les històries és la quantitat de sofriment que cada història pot causar o pot evitar. Algunes històries de ficció provoquen molt més patiment que no pas altres. I des de la perspectiva històrica, la història del liberalisme ha estat una de les millors històries que hem tingut al llarg de la història. Però això no la converteix en realitat. I és molt important adonar-se'n d'això en el segle XXI, perquè aquesta història sembla que està arribant al seu fi. Sembla que està arribant a un punt en què acabarà esfondrant-se i ja no podrem tenir-la com a base per a la societat humana i aleshores necessitarem una nova història que faci aquesta feina. Com a mínim poder canviar la història, penso que és important, no? Tenir la possibilitat de canviar. El problema és que no podem canviar la religió, sinó de religió. Aquesta és la idea, no?
Well, religions keep changing. A veure, les religions canvien constantment, People imagine La gent s'imagina que traditional religions les religions tradicionals es mantenen sempre idèntiques, que són eternes i immutables. Però això no és cert en absolut. Les religions com el cristianisme o l'islam o el judaïsme estan immersos en un procés de canvi constant. El cristianisme o el judaïsme són completament diferents de com eren fa 1.000 anys o 2.000 anys, perquè si llegim l'Antic Testament, a la Bíblia, i comparem aquest llibre amb el judaïsme actual, és una religió totalment diferent. És cert que hi ha certs fils de continuïtat, hi ha certes cerimònies i creences que s'han preservat durant més de 2.000 anys, però la realitat és que són una minoria de la religió. Si mirem com és el judaïsme a l'actualitat, potser el més important del judaïsme actual és l'estudi de l'Antic Testament, de la Torà, del Talmud. En l'època bíblica ningú no estudiava la Bíblia ni el Talmud, perquè és que no existia. Es van escriure i es van compilar només més tard. No hi havia xives a l'època bíblica. La vida dels jueus avui i fa 3.000 anys o 2.500 anys és totalment diferent. I mirant de cara al futur, cap al segle XXI, és molt probable que les religions tradicionals, si volen sobreviure, hagin de canviar i adaptar-se a les noves realitats del segle XXI. I d'altra banda, també és molt probable que veiem l'aparició de religions totalment noves, de la mateixa manera que la revolució industrial en el segle XIX va fer que la majoria de les religions i creences anteriors quedessin obsoletes i va exigir la creació d'ideologies totalment noves, com el feixisme, el comunisme o el liberalisme. Al segle XXI igual. Les antigues ideologies que hem heretat del segle XX i que inclouen el socialisme i el liberalisme quedaran obsoletes. En el segle XXI segurament veurem l'aparició i la divulgació d'ideologies totalment noves, de religions noves. I el que jo suposo és que el lloc més interessant del món avui en dia, des de la perspectiva religiosa, és no Orient Mitjà, sinó Silicon Valley, i que les noves religions del segle XXI sorgiran de Silicon Valley, de llocs com aquest. I que seran tecnoreligions, és a dir, religions basades en la tecnologia i no en la creença en uns déus superiors, sinó en tecnologies superiors. Estan fent les mateixes promeses de sempre. Prometen la felicitat, la justícia, la vida eterna, el paradís, però aquí, a la Terra, amb l'ajuda de la tecnologia. No després de la mort, com feien abans els éssers sobrenaturals. Ara arribarem a aquest tema, però abans d'arribar, tu parles en el teu llibre de que la teoria de la relativitat, per exemple, no inquieta a cap religió, en canvi totes estan contra l'evolució i el darwinisme. Aquí parlem una mica d'aquesta fricció entre la ciència i la religió. Jo no sé si estàs d'acord o no, però la ciència té una lògica que es basa més en el que és veritat i el que és fals, i la ciència més en el que és bo i el que no és bo. I si cada un es dedica a lo seu, doncs no hi ha problema. El problema és quan la religió fa un paquet complet, compacte, on està tot el coneixement i tots els problemes i tot el sentit del cosmos, i es fica, també s'ha ficat tradicionalment, dintre del que és veritat i el que és fals. Clar, arriba un moment que les coses no encaixen, no? I al revés, la ciència que parla de lo que és veritat i el que és fals té molta dificultat per dir el que és bo i el que és dolent. Més del que sembla, perquè hi ha el concepte de l'esperit del temps, del que parlava Hegel, de que les coses si canvien és perquè es van acumulant, encara que molt lentament, coneixements que fan canviar
el sentit del que és bo i el que és dolent, no? Què penses d'aquesta fricció que encara continua i molt dura en alguns països, no? Well, I think that some people say Crec, algunes persones diuen que la religió consisteix en judicis ètics, judicis de valor, i la ciència sobre dades, sobre informació, i que no hi ha conflicte entre un i l'altre. És cert fins a cert punt, però el problema és que sovint es barregen, com dius. Les religions no només es dediquen als judicis de valor, sempre inclouen també afirmacions sobre el món, i el problema és que tenen tendència a elevar aquestes declaracions al nivell de compromisos ètics. Declaren una cosa determinada, afirmen una cosa determinada i després exigeixen una fe cega en aquest fet, encara que sigui una afirmació sobre una dada i no senzillament un acte de fe. Per exemple, diem que la Bíblia representa el món de Déu que va crear l'univers. Això no és un judici de valor, sinó que és una declaració de principis, diguéssim, una declaració de dades. I això, igual que qualsevol altra declaració informativa, hauria d'estar subjecte a la verificació. És certa o no? Tenim moltes eines per saber com es van elaborar els textos i quina edat tenen. Però si un creu en una religió com el judaïsme, ha d'acceptar l'origen diví de la Bíblia com un acte de fe. Aquesta és una manera en la qual es barregen les coses, no? Quan les religions agafen afirmacions de fets i les converteixen en articles de fe. Articles de fe que està prohibit qüestionar-se. Però després també hi ha la tendència contrària. És a dir, la ciència, que deixa de banda la informació, les dades i els fets i comença a donar pautes ètiques a la gent perquè les segueixi a la seva vida. Crec que això serà una tendència cada vegada més prevalent en el segle XXI, perquè l'autoritat cada vegada es desplaçarà més i passarà d'estar en mans dels humans per estar en mans dels grans algoritmes i els grans ordinadors. Google espera que aquests grans algoritmes proporcionin resposta a les grans preguntes i a les petites preguntes de la nostra vida, incloses coses que també impliquen judicis de valor. I això potser és el canvi polític i ideològic més profund del segle XXI. Aquest traspàs de l'autoritat, que passarà d'estar en mans dels humans a estar en mans dels algoritmes i els ordinadors. Donaré un parell d'exemples que expliquen com funciona això. Una cosa senzilla i pràcticament banal. Com triem un llibre? El llibre que volem llegir. Què seria un bon llibre per nosaltres, no? Fa 1000 anys hi havia una autoritat externa que et deia què és un bon llibre. L'Església deia que la Bíblia era un bon llibre, o sigui que llegeix la Bíblia. Si vols llegir, la Bíblia és el millor llibre. Després va venir l'època de l'humanisme. En els darrers 2 o 3 segles va pujar l'humanisme, que creu que el lliure albir, la lliure voluntat i els sentiments i sensacions de les persones són el que més compta. I què deien? Doncs per triar un llibre, segueix els teus sentiments, segueix els teus instints o segueix el que et dicti el cor. Què fas si vols un llibre? Te'n vas a una llibreria, comences a passejar per els passadissos, agafes aquest o un altre i arriba un moment en què algun llibre et desperta una certa connexió, et desperta un interès. L'agafes, el pagues i te l'emportes i te'l llegeixes. Ara què tenim? Avui en dia tenim Amazon. Anem a la botiga online d'Amazon i surt un algoritme i et diu: ei, et conec, t'estic seguint, ja sé quins llibres t'has llegit en el passat, ja sé quins llibres t'han agradat, quins no et van agradar, i pel que sé de tu i pel que sé de les estadístiques recopilades a partir de milions d'altres lectors, sé que la gent com tu s'ho passaria bomba amb aquest llibre. Google m'ha recomanat els meus propis llibres, els que jo he escrit. Em sembla que t'interessaran. Well, that's not surprising. And
But this is just the beginning. Però això no és més que el principi, esclar, perquè la següent etapa serà, i ja estem entrant, serà que, mira, abans la gent llegia llibres, i ara és el contrari. Els llibres comencen a llegir les persones. Si llegeixes un llibre al Kindle, jo llegeixo un Kindle. Mentre jo llegeixo, el llibre em llegeix a mi. Kindle llegeix quan llegeix... Kindle sap quan jo llegeixo quines pàgines llegeixo de pressa, quines llegeixo més a poc, i quan deixo de llegir. I això li dona a Kindle, que vol dir a Amazon, molta informació sobre què m'agrada, què no m'agrada. Així que, i a més, avui podem connectar el Kindle amb un seguit d'aplicacions que també reconeixen expressions facials. És a dir, reconeixen les emocions analitzant les expressions facials. És a dir, que si tu li afegeixes al Kindle aquesta aplicació de reconeixement facial, Kindle sabrà quan plores, quan rius, quan t'enfades, quan t'avorreixes, quin impacte emocional té el que tu estàs llegint sobre tu mateix. Així que d'aquí 10 anys o 20 podries connectar el Kindle segur amb sensors biomètrics que tinguis posats al cos. Ja en tenim, no?, aquestes polseres que porta la gent o les sabates, no?, que estan mesurant constantment la tensió arterial, el ritme cardíac, el nivell de sucre a la sang i tot això, i en podrem tenir també d'altres implantats dins el cos. I amb aquests sensors i amb aquestes dades biomètriques, Kindle, és a dir, Amazon, sabrà exactament quin impacte emocional té cada una de les frases del llibre que t'hagis llegit. A partir d'aquests coneixements, et podrà recomanar no només quins llibres llegir-te, sinó 1 milió de coses més. Google t'entendrà a tu, et coneixerà a tu, les teves emocions i la teva personalitat molt millor que el teu marit, la teva dona o del que et coneixes tu mateix. El que llegeixo en els llibres jo m'ho oblido de seguida, però Amazon no s'oblida de res. Totes aquestes dades continuaran augmentant i creixent i acumulant-se, i que començarà a ser un algoritme que dirà quins llibres et recomanen llegir, acabarà dient-te també què vols estudiar a la universitat, què hauries de votar a les eleccions i amb qui t'hauries de casar. Potser la pregunta més gran a què s'enfronta cada persona al llarg de la seva vida és si es casa i amb qui, no? Què feies en el passat? Hi havia una autoritat externa. Els teus pares et triaven el marit o la muller. El sacerdot s'assegurava que tot estava correcte, no? Per exemple, que no es casaven 2 homes entre ells. Després va venir l'humanisme i va dir a la gent: deixa, oblida't dels pares, oblida't dels sacerdots, segueix el que et digui el teu cor, segueix els teus sentiments. Aviat arribarem a un punt en què la gent dirà: ei, deixa córrer els teus sentiments, pregunta-li a Google, pregunta-li a l'Amazon, que et coneix molt millor que no pas et coneixes tu, a tu mateix. Imagina't que ve la teva parella i et diu: vull casar-me, o ens casem o et deixo. Així que has de decidir-te. Què et diu l'humanisme? Intenta connectar amb el teu jo interior, a veure què sents sobre tot això. No, ara la gent dirà, li pregunto al Google, què he de fer, Google? Vas a Google i li dius, escolta'm, la nòvia diu que es vol casar amb mi. Què, faig? M'hi caso o no m'hi caso? I Google et dirà, et conec molt bé. He llegit tots els correus electrònics que has escrit al llarg de la teva vida. He seguit tots els llibres que t'has llegit, les pel·lícules que has mirat. T'estic fent un seguiment constant amb tots aquests sensors biomètrics. No faig més que seguir-te. Et conec millor del que et coneixes tu mateix. I també conec la teva nòvia, clar, molt millor que no pas tu, perquè l'he estat seguint doncs des del mateix moment que vaig començar a seguir-te tu. O sigui que tinc estadístiques, a més, sobre milions i milions de relacions sentimentals, les que funcionen i les que no. I basant-me en totes aquestes dades i en totes les meves estadístiques, et dic, amb una probabilitat del 85%, que t'hauries de casar amb ella. A llarg termini estaràs molt satisfet amb aquesta decisió. Bueno, en realitat, bona part de la salut ja funciona així. Bona part de la medicina ja està funcionant d'aquesta manera, que són gran quantitat de dades que diuen que recomanen un tractament i sabem que és efectiu, encara que encara no comprenem què és el que està passant, no? Sí, exacte. Si tens un problema, no sé, imagina't, tens càncer, vols saber quina mena de tractament has de seguir. Doncs no li preguntes als teus sentiments, sinó que preguntes als algoritmes, no? Et bases en les estadístiques i
les estadístiques, clar, sobre el teu cos, sobre la teva genètica, sobre la teva salut i estadístiques també sobre milions d'altres persones. En el camp de la medicina ja hem anat més enllà de l'humanisme. Nosaltres no basem les decisions mèdiques en els nostres sentiments i la lliure voluntat i tot això. No, tot això ja està arxivat. Nosaltres creiem en el dadisme, en les dades, creiem en l'algoritme, no en les nostres sensacions. I segurament en les properes dècades això passarà també en molts altres camps de la vida. Abans he donat l'exemple de quin llibre comprar i qui casar-se. El mateix passa quan un demana una feina. Avui he demanat una feina nova i el meu possible contractador em diu envia'm el currículum i si li sembla bé doncs em convida a fer una entrevista i em fa preguntes i intenta avaluar-me en funció d'aquesta entrevista. D'aquí 20 anys o 30 anys tot això serà un sistema primitivíssim per triar un treballador. No, em diran, escolta'm, a mi no m'envies ni el currículum, envia'm el teu ADN. I dona'm accés al teu compte de Facebook. Els nostres algoritmes ja analitzaran el teu ADN i tota la informació que tens al compte de Facebook. No necessitem cap entrevista. Ara tenim tantes dades, tantes més dades sobre tu, que no cal l'entrevista. Així que, en certa manera, com deia abans, l'autoritat es trasllada. Passa d'estar en mans dels humans a estar en mans dels grans algoritmes de les grans dades, de les dades massives. Havíem començat parlant de la religió, no? Perquè, al final, la religió en què consisteix? En autoritat. La religió estableix d'on ve l'autoritat. Doncs en el segle XXI, la gran revolució religiosa, la gran revolució en la font de l'autoritat serà aquesta. L'autoritat passarà d'estar en els humans i en els seus sentiments a estar en els grans algoritmes de les dades massives i els seus càlculs. És una religió, llavors, el dadisme. Amb la teva definició de religió entraria el dadisme perfectament, no? El dadisme com tractar les dades directament sense passar per una comprensió. Yes, exactly. Sí, exactament. El dadisme o datisme seria una mica com tornar enrere, en certa manera, perquè fa 1000 anys la gent pensava que hi havia una autoritat allà, més amunt dels núvols, i en l'era moderna doncs, l'autoritat va anar baixant i ara està en mans dels humans. Doncs ara l'autoritat tornarà al núvol, el núvol de Microsoft i de Google. No entenem per què l'algoritme ha pres aquesta decisió, però sí que senzillament seguirem el que ens diu l'algoritme. I això ja està passant, perquè, a veure, un exemple d'un àmbit de la vida completament diferent, la policia. Cada matí a una comissaria de policia una de les coses que s'ha de fer és dir als policies on han d'anar a patrullar, no? Fins ara això ho feia un oficial de policia amb llarga experiència que després de 30 anys de servei doncs li diria, mira, tu i tu i tu aneu a patrullar per aquest barri, tu i tu a l'altre. Ara, als Estats Units, com a mínim, en algunes comissaries aquesta feina ja la fa un algoritme que analitza els patrons de delinqüència i diu, mira, vosaltres patrulleu en aquest carrer o en aquest barri. Per què? Ningú no ho sap, l'algoritme és qui decideix i al final és una qüestió empírica. Si funciona, si la taxa de delinqüència baixa, doncs et creus l'algoritme i ja està. Òbviament, això també té certs problemes, certs desavantatges, perquè, per exemple, podria crear un fenomen que els experts anomenen, a veure com es diu en anglès, això... discriminació genètica o discriminació individual, no? En el segle XX, la discriminació en general era discriminació per grups. A algú no li agraden els musulmans, a algú no li agraden els jueus, a algú no li agraden els africans, així que si jo he de contractar algú per una feina i veu un musulmà africà, doncs no el contractaré perquè és musulmà o musulmana o africana. I això era discriminació col·lectiva, no? Discriminació de grup, i en molts llocs això s'havia considerat poc ètic i il·legal. I, de fet, podies querellar-te en contra d'això, no? Podies portar als tribunals perquè les minories podien unir-se per protestar contra la discriminació, votar a les eleccions, fer manifestacions, totes aquestes coses. En el segle XXI, quan un algoritme triï a qui ha de contractar per aquella feina, mai no sabràs per què l'algoritme
no t'ha contractat a tu. L'algoritme em discrimina a mi no perquè sigui musulmà ni africà, sinó perquè sóc jo. A l'algoritme no li agrado jo. Hi ha alguna cosa de mi, o del meu ADN, o de la meva història, i és només contra mi que va aquest algoritme. No hi ha ningú altre en el món que tingui ni el mateix ADN, ni el mateix compte de Facebook, ni la mateixa història. Així que jo no puc anar a manifestar-me amb altres que siguin iguals que jo per protestar contra aquesta discriminació. La discriminació serà exclusivament contra mi, perquè sóc l'únic que la pateix. Deixa'm introduir aquí 2 o 3 qüestions matemàtiques que tenen que veure amb això. Una és que, en matemàtiques sempre hi ha algú que ha pensat sobre aquest tema i sobretot, fins i tot sobre aquest tema dels algoritmes, hi ha tota una teoria de la informació que, si tens raó, passarà a la primera fila. Hi ha, per exemple, 2 grans teories de la informació. Una de Shannon, que és la teoria de la informació clàssica, i una altra que és la de Chaitin-Kolmogorov, no sé si s'ha sentit parlar, però que diu que comprendre és el mínim algoritme, és la longitud i el mínim algoritme capaç de reproduir una observació, sigui l'observació que sigui, és a dir, un conjunt de dades que fins i tot en principi poden ser caòtiques. Això influeix en el que és el mètode científic. Està influint ja, tens raó, perquè la meteorologia també va d'aquesta manera. Els meteoròlegs ja no tenen en compte directament les lleis de la física, de la termodinàmica, sinó que són simuladors que agafen el passat immediat i el projecten cap endavant. Seria també una qüestió de tractament de dades. Però comprendre que fins ara era mirar què hi ha de comú entre coses diferents i això que hi ha en comú és el que nosaltres anomenem comprensió. Per exemple, la segona llei de Newton és el que tenen en comú tots els moviments. Llavors, a partir d'aquí podem comprendre qualsevol moviment. És a dir, de la comprensió de la llei aplicada podem estudiar qualsevol cas particular. Això s'ha capgirat totalment ara, perquè el que fem és, sense comprendre el que està passant, fem l'algoritme de les dades, com fan els metges, i el preocupar-se després per què hi ha a comprendre és quelcom que és a posteriori. Primer tenim la capacitat d'anticipar la incertesa i algun dia ja comprendrem per què succeeix. Això vol dir que el mètode científic està canviant totalment. Ara, hi ha un altre teorema, aquest va a favor d'aquesta teoria, és a dir, que si tens raó, hi ha tota una base matemàtica preparada per aplicar-la. Però hi ha una altra que no està tan clara, i és la idea de que els algoritmes, al final, o els ordenadors seran capaços de decidir per ells mateixos. A la ciència-ficció, com dius, s'ha utilitzat molt, sobretot hi ha 2 escenes que em venen al cap. Una és Odissea 2000, aquell ordenador que no es deixa desendollar. Això ha donat un pas endavant molt gran perquè té emocions. O s'enamora, o quan un ordenador et declara el seu amor, vol dir que ja és per inquietar-se, no? O si no es deixa desendollar, vol dir que ja té emocions i que té una manera de decidir que pot anar, com moltes pel·lícules de ficció fan, establir fins i tot una guerra amb els humans de debò. Què és el que passa també amb Blade Runner, no? Al principi de Blade Runner, aquell interrogatori que hi ha al principi de la pel·lícula, descobreix que no és un humà també per el criteri de Turing, de saber si pot mantenir una conversa o no pot mantenir una conversa. I quan li parla de la seva mare, treu una pistola i el mata perquè no estava amb el seu programa la idea de mare. És a dir, que la idea de que els ordenadors actuals, es diguien, els actuals són ordenadors que no poden trencar les seves pròpies regles mai encara. Jo no sé si un ordenador com aquest, un sistema d'algoritmes com aquest, pot prendre les decisions fins al punt en el que dius tu, no? Perquè, hi ha
hi ha un teorema dintre de la matemàtica, que és el teorema de Gödel, que es pot aplicar aquí, perquè un sistema algorítmic, un sistema informàtic, està basat en un número finit d'instruccions. I el que diu el teorema de Gödel és que sempre hi ha veritats dintre d'aquest sistema que no es poden demostrar si no surts del sistema. Per posar un exemple, hi ha propietats dels números reals que si no te'n vas als números complexes doncs pots demostrar. Una altra cosa són els ordinadors quàntics, que encara no sabem com funcionen, o els ordinadors biològics. Però el perill o la possibilitat, perquè no té per què ser perillós, al contrari, si no hi ha una guerra, sinó que hi ha una harmonia, això pot ser fins i tot beneficiós, és quelcom que jo crec, personalment, que no falten ni 100 anys ni 200, sinó segurament més, perquè hi ha una dificultat essencial. Leibniz, Whitehead, molts han volgut fer un sistema global de coneixements que ho tingui tot, no? O les supercordes actualment, la teoria del tot. Jo penso que són idees que un teorema com el teorema de Gödel trenca la possibilitat aquesta, no? The system doesn't need to El sistema, però, no necessita ser perfecte. No cal que ho sàpiga tot. Senzillament ha de ser millor que els humans. Això és l'única cosa que necessita i és molt més senzill. Mirem aquest exemple concret. Per exemple, la conducció. Fa 10 anys la gent pensava que es trigaria milers d'anys abans que un ordinador pogués conduir un cotxe. No en condicions estèrils en un laboratori, sinó en condicions reals, a la vida real. En canvi, actualment s'espera que d'aquí com 10 anys, aproximadament, els ordinadors conduiran millor que els humans en condicions reals. No seran perfectes, és clar, cometran errors, hi haurà accidents. I això doncs, portarà a conseqüències jurídiques molt complexes, perquè amb qui et querelles si t'atropella un cotxe autònom? El propietari del cotxe, el dissenyador del software que gestiona aquell cotxe, contra qui vas? Però perquè els humans siguin substituïts per aquests cotxes autònoms no necessites perfecció, necessites només que siguin millors que els humans. I això no és pas tan difícil, sobretot pel que fa a la seguretat. Cada any hi ha 1.300.000 persones assassinades en accidents de cotxes. És el doble del nombre de persones que resulten mortes per culpa de la guerra, el terrorisme i la violència. I l'enorme majoria d'aquests accidents de cotxes estan causats per errors humans. Persones que beuen i després condueixen, persones que s'adormen conduint, persones que intenten enviar un SMS o un WhatsApp mentre condueixen. En canvi, la intel·ligència artificial ho farà molt millor. Mai es beurà una copa abans de sortir a conduir, ni s'adormirà mentre condueix. Podrà enviar missatges de text mentre condueix, però això no provocarà accidents. O sigui que és ben probable que d'aquí 10, 20, 30 anys els humans siguin substituïts per la intel·ligència artificial en la conducció. I això ens porta a la dimensió ètica també, perquè un cop li hagis donat a l'ordinador la possibilitat de conduir aquell cotxe, l'ordinador haurà de començar a prendre decisions ètiques també. Per exemple, imagina't que el cotxe funciona, fa un gir i de cop a mig carrer tens 5 vianants. Però el que volia dir és que sempre necessitarem una ment humana per canviar les regles. Afortunadament, jo crec. Per canviar les regles sempre necessitarem una ment humana. Al principi necessitarem una ment humana perquè redacti les normes, però amb l'aprenentatge a màquina, la intel·ligència artificial actualment ja està desenvolupant-se de maneres que la ment humana que la va dissenyar inicialment ja no la pot entendre. No fa gaire, fa pocs mesos, l'Isadol va guanyar a un joc que és com els escacs, molt més complex. Es calculava que abans del partit els experts de Go van dir no, una màquina d'intel·ligència artificial, un ordinador, no podrà guanyar a un campió d'aquest joc que es diu Go.
No, perquè es necessita intuïció i moltes característiques. I AlphaGo, que és el programa informàtic, i Lisa Go, que és el campió coreà, i va guanyar clarament l'AlphaGo, l'ordinador, 4-1. Però el que és interessant és que quan els experts humans en Go van analitzar com havia jugat l'AlphaGo a l'ordinador, es van quedar al·lucinats, perquè va fer servir estratègies i trucs que cap ésser humà mai havia pensat en utilitzar. La seva conclusió, després d'una única partida, és que ja s'ha acabat. No hi ha manera que els éssers humans puguin competir amb la intel·ligència artificial en el camp d'aquest joc, el Go. I ningú no li va ensenyar res a l'AlphaGo. Ningú li va ensenyar a jugar. A diferència la famosa partida entre el Deep Blue d'IBM i el Garry Kasparov. Al Deep Blue li van ensenyar a jugar a escacs. En canvi, a l'AlphaGo no li van ensenyar a jugar al Go. Els enginyers només li van donar el mínim minimorum de les lleis i les regles del joc, què està permès i què no, i prou. I com jugar? Com guanyar? Quines estratègies utilitzar és una cosa que va aprendre l'AlphaGo tot sol, després d'haver jugat milions de partides contra ell mateix. Així que des d'aquesta perspectiva, la ment humana i tant va dissenyar l'AlphaGo, però després l'AlphaGo va començar a fer coses que cap ment humana li havia dit mai que fes i que cap ment humana no entén. I és molt crucial que destaqui això que deia vostè abans, l'AlphaGo i totes les intel·ligències artificials i els ordinadors no tenen consciència, no tenen desitjos, no tenen emocions. Són intel·ligències artificials, no són consciències artificials. I penso que aquesta és la principal diferència entre la ciència-ficció i la ciència. En la ciència-ficció, l'argument de la pel·lícula o del llibre sempre oscil·la al voltant de que la intel·ligència artificial adquireix consciència, adquireix emocions, s'enamora del científic, el que sigui, no? Però la realitat és que en la ciència només hi ha intel·ligència artificial, sense consciència artificial. I en els darrers 60 o 70 anys hi ha hagut un progrés espectacular en la intel·ligència artificial, en canvi hi ha hagut un progrés zero en la consciència artificial. Els ordinadors de l'època de Turing no tenien emocions i els ordinadors d'avui tampoc no tenen emocions. I sembla que d'aquí 50 anys els ordinadors continuaran sense tenir emocions. Però això no els impedirà substituir els humans en cada vegada un nombre més gran de feines i de llocs de treball, i tampoc impedirà que l'autoritat acabi sent dipositada en l'algoritme, perquè no fan falta necessàriament les emocions per prendre el tipus de decisions que voldríem que els ordinadors fessin per nosaltres. Volia dir exactament això, que és més fàcil guanyar a Kasparov amb una partida d'escacs que simular una conversa, per exemple, que sembla una cosa senzilla. Això és realment difícil i és la definició de tenir o no consciència. Amb això arribem a la part el salt més fort que fas, que és parlar de la immortalitat. Per aquesta via, segons Yuval, tinc un plaer en comunicar que podem, sobre la porta de la immortalitat, sobre la porta de la felicitat, és a dir, que d'alguna manera tornem al somni primer de ser déus, d'arribar a aspirar a la divinitat, d'alguna manera. Fins a quin punt això és literal, és seriós, és una broma o no? Perquè, orgànicament sabem, amb una frase molt senzilla, direm que viure envelleix. És una frase de només 2 paraules, és a dir, és veritat que jo no tinc en aquest moment ni un sol àtom de quan vaig néixer i, malgrat això, em considero que sóc jo mateix. És a dir, que més que la matèria és l'algoritme del meu organisme el que és important. I, en principi, l'algoritme pot ser etern. Però, això serà una èlit mínima. El disseny del paisatge del futur, si això succeeix, serà
capgirarà totes les nostres sensacions i totes les nostres ètiques i tots els nostres pensaments, perquè una cosa és travessar el passeig de Gràcia perquè és un risc, et poden atropellar, el màxim que pots perdre és la vida, però si penses que pots perdre l'eternitat, tu penses 2 cops més abans de creuar el passeig de Gràcia, no? És a dir que tot està ple de problemes filosòfics que no s'han presentat mai fins ara. Hi ha hagut autors com Borges, per exemple, que deia l'eternitat, que tenien por de l'eternitat, no? Millor no sé, té una por terrible a no divertir-se massa durant una eternitat. Però en quin sentit dius que serem eterns? Serem nosaltres mateixos? Serà el nostre algoritme que viatjarà per al món? En quin sentit serem? Ens interessa molt la immortalitat. The question of immortality is now... La qüestió de la immortalitat està ja sortint de la ciència-ficció per entrar en la ciència. Està passant de la mitologia a la realitat. Al llarg de tota la història, els éssers humans sempre han tingut fantasies sobre la immortalitat. Òbviament no volien morir, però havien de posposar les seves esperances de la immortalitat a aquesta existència ficcional després de la mort. Sí, mors, però després aniràs al cel o a l'infern i allà viuràs per sempre. En canvi, ara estem ja entrant en el món de la ciència i de l'economia. Per començar, hauríem de destacar que quan els científics i els empresaris parlen de la immortalitat, no pensen en que un es prendrà una pastilla i viurà fins al 1.000.000 d'anys. Poca gent voldria fer això. Ningú entén què vol dir això de viure 1.000.000 d'anys. El que pensen, més aviat, és que cada 10 anys vindran i preguntaran: escolta'm, vols viure 10 anys més amb bona salut? La majoria de gent et respondrà que sí, vull viure 10 anys més amb bona salut. I quan hagin transcorregut aquests 10 anys, tornaran i et diran: escolta, vols 10 anys més de bona salut? I després, i 10 anys més? Això és el que vol dir immortalitat. Així és com s'entén actualment, no? Aquesta capacitat d'extendre la vida indefinidament. Però fins a quin punt és seriós? A veure, a l'edat mitjana, la mort es considerava un fenomen metafísic. Per què mor la gent? Perquè Déu ho ordena. Per què mor la gent? Doncs perquè l'àngel de la mort li apareix amb aquella caputxa negra i amb l'eina aquella a la mà i li diu: vine, soldat, i tu doncs te n'has d'anar amb la mort. Els científics això no s'ho creuen. Això no és com mor la gent. La gent no mor perquè ho ha dit Déu ni perquè ha vingut l'àngel de la mort i se'ls ha emportat. No, la gent sempre mor per un problema tècnic. El cor deixa de bombejar sang. Els ronyons s'aturen perquè hi ha una infecció o hi ha un càncer que s'escampa pels pulmons. Per això mor la gent. Són tot problemes tècnics. I segons la ciència, com a mínim en teoria, cada problema tècnic té també una solució tècnica. Potser encara no la coneixem, potser serà una solució molt complexa, però en teoria sempre hi ha una solució tècnica, no? Així que els sacerdots cada vegada estan sent substituïts més sovint per enginyers. Els enginyers són els que assumeixen aquests llocs, no? I els enginyers diuen: no hem d'esperar ni a Déu, ni al Messies, ni a la tornada de Crist per superar la mort. No, això ho poden fer un parell de trucs de laboratori. Si els dones suficient temps i diners, ja investigaran prou com per trobar-ho. Potser sona fantasiós o ridícul, però cada vegada hi ha més gent a llocs com Silicon Valley que estan agafant-se això molt seriosament. Un dels temes més interessants de debat actualment a Silicon Valley és la immortalitat. Google ha fundat una empresa filial que té com a objectiu declarat resoldre el problema de la mort. Poses el teu ADN en un disc dur? O en comptes de la nevera, com feia Walt Disney, no? El teu ADN en un disc dur, per exemple. Hi ha dos camins, sobretot, que es plantegen fer servir. Una manera seria mitjançant enginyeria biològica, és a dir, començar a jugar amb l'ADN i buscar maneres per rejuvenir-te, rejuvenir els òrgans. No tots els organismes moren quan són vells. N'hi ha alguns,
alguns unicel·lulars que no moren. La mort no forma part necessàriament de totes les formes de vida. Aquesta seria una manera, i una altra seria trobar la manera de manipular el cos orgànic de manera que el puguis rejuvenir o puguis posposar indefinidament la mort. Això és el primer camí, i l'altre camí és anar més enllà de l'existència orgànica. Durant 4.000 milions d'anys, tota la vida estava confinada al món orgànic. Ets un bacteri, ets un dinosaure, ets un tomàquet, ets un ésser humà, el que sigui. Estàs fet de material orgànic, matèria orgànica. Ara la gent de Google, d'Apple i d'aquests llocs diuen i per què hem de confinar la vida al regne orgànic? Podríem començar a crear vida inorgànica. Vida basada en el silici i en l'electricitat, no en el carboni i en la bioquímica. Si això pot funcionar o no, doncs jo no ho sé. Hem parlat de la matemàtica abans, oi? Parlaves de la matemàtica abans. El seu argument, al final, en última instància, és matemàtic, perquè el que estan dient és que, en última instància, la vida és un algoritme. En aquests moments, l'algoritme d'un ésser humà es manifesta en carboni i bioquímica. Però mentre les matemàtiques siguin iguales, aquest algoritme també pot funcionar manifestant-se en silici i en electricitat. I no hi ha cap raó que ens faci pensar que la matemàtica seria diferent aplicada al silici o a la matemàtica. Així que tenen aquesta visió de crear vida inorgànica, és a dir, carregar en un ordinador la consciència humana. Jo no sóc experta en aquest camp i no sé si això podrà funcionar o no. La impressió que m'emporto, però, és que tot això no passarà en els propers 40 o 50 anys. Així que els que estiguin vius avui ja poden estar tranquils. Serà una gran decepció perquè segurament serem una de les últimes generacions que morirem, però d'aquí un segle o dos suposo que d'aquí 100, 200 anys, aquesta idea de superar els anys i la mort té moltes possibilitats de passar de la ciència-ficció i de la fantasia a la ciència, al món de la ciència, i això, òbviament, generarà moltíssims problemes nous. Al llarg de la història, la mort ha estat el recer que igualava tothom. Tothom passava per la mort, fins i tot els pagesos més pobres es miraven els ducs, els reis i els papes i es consolaven dient sí, mira que bé que s'ho estan passant aquests ara, però al final el rei morirà igual que jo. Així que, com a mínim, a l'hora de la mort serem tots iguals. Doncs bé, imaginem-nos un món en què els pobres continuïn morint-se i els rics no es morin, perquè tindran prou diners per comprar-se tots aquests tractaments que els rejuveneixin o per carregar la seva consciència a dalt al núvol i podran continuar vivint joves i macos per sempre i els pobres es moriran. Quines seran les conseqüències socials de tot això? Gran pregunta. Estava pensant que, de fet, no hi ha cap llei que obligui a morir i, de fet, les bactèries són eternes, en un cert sentit, no? La mort és un invent del sexe, i pel que estic veient, si la immortalitat serà sense sexe, perquè el sexe inorgànic serà... Bueno, vostès mateixos decideixen. Molt bé. Penso que hem arribat al final de l'hora, però m'agradaria acabar amb una idea. Bé, s'han de llegir el llibre, de veritat, és una recomanació intensa i sincera. S'ho passaran molt bé, però volia fer una metàfora amb això, i és que si imaginem ara que tothom compra el llibre, tothom llegeix el llibre, tothom assimila el llibre, tothom comprèn el llibre, tothom vol dir tot el planeta. Llavors tindrem un problema amb la mateixa teoria, perquè serem tots escèptics, no tindrem mites i no trobarem la manera de comunicar-nos entre nosaltres. Però bueno, això no vol dir que no llegirem el llibre. És un llibre magnífic que ens donarà molt per pensar. Yuval, moltíssimes gràcies, Toda Rabá, i ens veiem en un altre moment. Gràcies. Thank you.